El grup de treball s'emmarca en la línia de l'Institut d'Estudis Penedesencs per salvaguardar i documentar el patrimoni històric i cultural penedesenc, i els seus objectius són l'elaboració d'un informe de l'estat de la qüestió, la formulació de propostes per salvaguardar el patrimoni vilafranquí i esdevenir un referent en aquest camp, obert a la col·laboració amb l'Ajuntament, promotors d'obres, entitats i particulars. La presentació s'ha fet al pati de l'Escorxador, que consideren com un bon exemple del que proposen per conservar i donar ús a edificis patrimonials. Aina Catassús és una de les membres del grup de treball. L'Escorxador, perquè és un espai que neix a finals del segle XIX, està en ús pràcticament un segle i després s'aconsegueix, sense esvair la seva essència, posar-lo al servei de la ciutadania i ser un espai polivalent en què se realitzen encara diversitat d'activitats a diari. Des de la seva transversalitat es pretén abordar el patrimoni vilafranquí en el sentit més ampli, material i immaterial, tractant aspectes arquitectònics, arqueològics i culturals, sense deixar de banda el patrimoni moble, l'etnològic i el natural. La salvaguarda del patrimoni no cerca convertir-lo en un element aliè a la vida dels ciutadans, sinó contribuir a donar-li vitalitat i un destí, que pot ser des d'esdevenir un aliment museïtzat o destinar-lo a usos públics o privats en funció de qui tingui la propietat, integrat en la realitat social, econòmica i cultural actual. Marçal Díaz Ros és membre també d'aquest grup de treball. El grup sí que es va crear aquest hivern, llavors amb la pandèmia i això sí que s'ha alentit una mica tot el procés. No és que, o sigui, l'objectiu del grup no és només fer un llistat de coses a conservar, sinó que és una reflexió més àmplia, més de conjunt, de global, de pensar més enllà, perquè al final el patrimoni poder l'hem de deixar de concebre com elements aïllats que cal conservar i concebre'l més com un conjunt de coses que s'han de mantenir. El grup de treball del patrimoni de Vilafranca neix de la preocupació, l'interès i la voluntat d'abordar el patrimoni material i immaterial vilafranquí com una riquesa que en el passat ha desenvolupat un paper important en la vida de la vila i que, en l'actualitat, pot trobar una renovació d'usos i destí que permeti tornar a dotar-lo d'aquella utilitat a la vegada que es preserva pel seu valor històric, cultural o natural. Per aquesta raó, des del grup de treball del patrimoni de Vilafranca volen col·laborar amb les administracions i els particulars, oferint assessorament basat en el coneixement i experiència dins un ampli ventall d'àmbits, atesa la diversitat dels seus components, per tal d'ajudar a servir i potenciar el patrimoni de Vilafranca.